Jo vaig conèixer la Marta, que va venir al nostre centre, a la CIR, demanant una visita d'urgències, que volia parlar amb una llevadora. I aleshores em va estar explicant el que havia succeït, que ella, bueno, coneix aquest home feia uns mesos, tot anava bé en aquesta relació, refereix que no hi havia cap tipus de problema. A mesura que anaven passant els mesos, aquest home li proposa que ja que ella, doncs, viu en una habitació de lloguer, que, bueno, doncs, que es vagi a viure amb ell i que inclús, doncs, que deixi de treballar, que ell, doncs, que s'encarregaria de tot. I ella explica que al poc de començar a viure amb ell, doncs, comencen, doncs, a tenir discussions, que sí que ell en aquell moment ho va normalitzar com una cosa de parella, no? Que ell tenia, doncs, un caràcter fort, que, bueno, doncs, que ell tenia, doncs, certes preocupacions amb la feina. Va explicar, doncs, que en aquestes discussions, doncs, ell la insultava, la menyspreava. Aleshores ella es queda embarassada i parla amb aquesta parella i decideixen que volen continuar amb l'embaràs. Ella, al cap d'una setmana o així d'haver pres aquesta decisió, decideix que vol fer una interrupció de l'embaràs, però que no li vol explicar amb ell. Llavors és quan ve a la CIR. En un primer moment ella no li explica res de tot això i simplement que vol fer una interrupció de l'embaràs i que la informi, ella li explica com, bueno, doncs com és el procediment, com ho ha de fer. Aleshores se'n va a la clínica i quan torna de la clínica està ella a casa i, bueno, doncs tenen una discussió en la que s'inicia amb insults, és una agressió més verbal, i acaba que ell l'acaba agafant del coll, l'acaba estirant pels cabells i s'acaba traient el cinturó i l'acaba apagant. Aleshores, ella no li havia dit res de que havia fet la interrupció, per tant, ell pensava que encara estava embarassada, i quan ell marxa de casa, ella agafa les coses i se'n va a l'hospital. I ella posa una denúncia a Mossos d'Esquadra. Al cap d'uns dies té un judici ràpid, però donat que ell no té antecedents i que, bueno, no li donen una ordre d'allunyament, i llavors ella decideix que marxa a casa d'una amiga i deixa la casa i el deixa on vivia. Clar, a casa d'aquesta amiga no sap exactament quant de temps hi podrà estar, va deixar la feina i es troba econòmicament que no pot mantenir-se. Llavors ve amb nosaltres perquè no entén tot aquest procés que li ha passat i, bueno, ens venia a demanar ajuda. Jo li vaig preguntar si ell podria arribar a saber on estava vivint ara mateix. Ella creia que no, però sí que tenia por de que ho acabés averiguant. Clar, davant de la possibilitat de que pogués haver, de que a nivell de que la pogués lesionar o que inclús l'arribés a matar, bueno, ja va comentar que aquesta possibilitat creia que no, però sí que tenia por, ella es trobava amb por de que la pogués trobar. En casos com aquest o qualsevol dona que vingui a qualsevol dels nostres centres, nosaltres com a professionals dintre de la consulta, sobretot el que els oferirem és un espai perquè elles puguin expressar tot el que necessitin, perquè puguin parlar. És un ambient en el que s'han de sentir segures, és un lloc on no se sentiran jutjades, no les culpabilitzarem i sobretot les orientarem, els oferirem els recursos que hi ha disponibles i sobretot les acompanyarem en les decisions que elles prenguin sempre. Planta cara a la violència masclista. Nosaltres t'ajudem.